passa, penya? Tomàs, què passa? Suposo que vas així pel 8M, o què? No vaig pel 8M, és que... Què ha passat, què ha passat? Jo volia anar a la comparsa i sempre tinc problemes per anar a la comparsa. Llavors, vaig pensar, hòstia, puc fer... Crida. Puc fer com algunes, que Allà no et senten. acompanyen una xaranga, unes altres que acompanyen el Met, i llavors, dic, si vaig trobant amb tu, dic, si poso l'americana, no podré anar a la comparsa. No podem anar tots dos a l'americana. No, soc un soldat i miro les indicacions de la comissió i diu, a l'esquerra, americana, i a la dreta, clavells i mentó. Atenció, clavells i mentó i fandilla. Correcte. Però és que em puja corrents del davant de Renfe i no ens el deixem. Perquè ens perseguia un tio allà amb un pito. Pot deixar tot tirat per allà. La comparsera s'ha de treure les ulleres perquè no hi hagi bon... Estàs guapa avui, eh? Una mica de pensolina a la comunitat. Timarro! A veure, bona nit! Ja ens tornem a tenir aquí per repassar el carnaval de l'entitat, per dir les coses que han passat de veritat i per posar la comi a parir. Deixem-nos de compliments i formalitats i comencem amb la gran llista, perquè semblen els jocs dels disbarats amb les cagades, cançons i memes de l'Insta. Però primer felicitar el Ricard i la Xènia per la criatura. Que també ha tingut una criatura. Tenim tantes coses a dir que no sabem per on començar. Sort que també ens passen censura, que si no, sussiva i s'entera. Ui, perdó, ho he dit en castellà. No voldria ser xenòfob i ofendre, i veure'm amb algun meme i entendre que a la grupa no sabem parlar català. Però si us fa ràbia i esteu en desacord perquè a la màscara no us van seleccionar, busqueu una bona sàtira per poder criticar. No aneu a lo fàcil i vulgar, per riure d'un col·lectiu o persona per la seva manera de parlar. Qui aplaudeix? Ai, mare de Déu. A la comi són 24 i cada un fa el que vol. La Junta sempre els controla perquè no li foten un gol. Però quan es descuida i foten golejada, ja teniu a la presi un altre cop emprenyada. Com podeu fer una cançó? La veritat. Enfoteu-vos de qui us dona de menjar. Sembla que sigueu d'una altra entitat. Seguiu així i el xollo s'us pot acabar. Per cert, quina casualitat escoltar la lletra de la tonada per una altra entitat cantada sembla que us l'hagin copiat. De la merda del programa no tenim res a comentar. Ja ho haureu dir vosaltres. És lleig del cagar. Però afineu millor les hores quan feu la programació. Us que per la Quaresma també farem un sermó. Ah, una cosa sí que volem comentar. De sempre el Vidalot es dona ordi i no gra. Ara per càstig el Tomàs us ho explicarà. Així un altre dia ja sabreu el que heu de posar. Ara, em sap greu, però aquí justos per pecadors. No, jo he buscat gra. Gra, pot ser, inclou el gra, deia això el programa, gra de pus, gra al cul, gra de sorra, separar el gra de la palla, tros petit més o menys rodó d'una substància qualsevol, especialment el perforat per enfilar-lo, cadascuna de les baies del raïm, partícula d'alguna cosa, anar al gra, tractar directament un tema sense passar per aspectes introductoris i deixant de banda els aspectes secundaris relacionats, hauria sigut més fàcil dir ordi. Ara pensava que seria més llarg. Una setmana abans de la festa, i com marquen les tradicions, la gent ja està de gresca per anar al Ball de Mentons. Com sempre, en bona comunió, la gent salta, balla i xala. El gran ball de la sala que fem la grupa i la Unió. Aquest any vam fer pleno. Estava ple a rebentar. I a l'hora del Ball de Rams, quasi, no s'hi pot ni ballar. Jo ni arribava, tu. Perquè et pixaves. L'orquestra diuen que era molt bona. Creiem que el Santanyo us la va endossar. Resulta que hi cantava la seva dona, per això a tothom li va agradar. Arriba dijous llarder o dijous gras. Sí, home, el dia de les xatonades.
Segur que les taules les va muntar el Tomàs, perquè menys la de la Comi, les altres estaven desorganitzades. Arriben dos. Vosaltres seu aquí al costat de la paret. Nosaltres som un grup de 10. Aquests que són quatre que siguin en aquest raconet. Tomàs, al final on seiem nosaltres 10? Collons, no ho sé, que siguin de collons cogueu. Un cop tots ja col·locats i asseguts, comença l'entretinguda vetllada. I un cop menjats i beguts, comença la mascarada. Tomi, amb els sermons teniu el cor robat. Llàstima que el bomber encara va una mica accelerat. Ja es veu que en sabeu que teniu fusta, però fotre canya tot Déu, amb la mesura justa. Però va faltar alguna xafarderia, d'on ja hi havia sospites fundades, perquè ens omple de goig i alegria veure junts el Ferreres i la Pujada. Per acabar el moment més esperat, van tots a la merengada, tothom ben empastifat. I aquí, amb la manguera preparada, per poder-se netejar. Mentre els bombers es remullaven com l'anunci de la Coca-Cola, darrere el vidre unes s'ho miraven i d'altres li feien la ola. I ho deixarem aquí, eren altes hores. Alguns ja no tocaven vores i volien anar a dormir. Divendres anem a la Ribu, de pingüins i el canvi climàtic. A les 5 tots concentrats, 1.200 cerveses es van fotre. Oh, no m'ho puc creure. Doncs és el que es va veure per a les 8 anar tots col·locats. Això no es podia aguantar. Mare meva com anaven. Quan els van veure semblaven els pingüins de Madagascar. Però no ens posem nerviosos, que demà serà un altre dia i ara toca descansar. El dissabte al matí, quan vaig veure que la grupa mig Vilanova havia comprat, mare meva, no m'ho podia creure. La Junta s'ha trastocat. On anirem a parar? El soci no se'l... El soci... Que pel soci això és un drama. Que el soci no se'l pot enganyar. De quan serà aquesta derrama? Tranquils, són les sàtires de Carnaval. Preferim aquestes que no fan mal, abans que no es tornin a pintar les parets del nostre local. Dissabte és el dia dels malcasats. Què dir d'aquest ball? Que no s'hagi dit abans. Doncs sembla que han celebrat 25 anys. Vam preparar un Excel per assajar, amb tots els dies i ben currat. Resulta que de la llista es van assajar la meitat. De la meitat, alguns membres no podien, d'altres es van excusar. El cas és que sols 2 dies, en total, van assajar. Del mal vermut, què comentar? Tots contents i il·lusionats. Va i es foten a cantar. Collons, si almenys afinéssiu o agaféssiu el do, de segur que us ho tenia molt millor la cançó. Però el resultat és el que s'espera. Aigua d'ojo i tots mullats. Potser són la solució a la sequera o el nivell 5 de l'Inducat. Xops i fins al punt de privar. Després de recollir, uns quants diuen que se'n van anar a dinar. El lloc va ser encertat. El dinar va ser d'allò més. Van anar a fer un combinat que els hi va preparar un xinès. I el sortit doncs tenia ganes de pixar. Anem al policlínic, que per això l'hem pagat. I resulta que quan arriben, va i se'l troben tancat. Hòstia, just ara, en el moment oportú. Resulta que ha estat obert tot el dia i al final no hi ha anat ningú. Si no el voleu tornar a llogar, us proposem que l'any que ve, que tingueu ganes de pixar, aneu tots a casa de la Ribera. Tornem el dissabte, després d'un bon esmorzar i acabada la celebració, passa un fet que va donar a parlar i que no té cap explicació. Un parell de personatges embriagats per l'eufòria del moment, a l'hora de canviar-se, van tenir un petit contratemps. Un tenia problemes per pujar el pantaló, a l'altre se li queia fins i tot el cinturó. Mentre un deia... Caram, sí que m'he primat, però sí em venien bé fa 2 dies. L'altre tranquil, dia sense manies. Jo truco a la dona que segur que s'ha equivocat. Soc el Juan, que és un paio sensat. Y a la vegada también mola bañado. Vale, ni voy por ensaltar. Oye, ¿seguro que esto no lo habéis cambiado? Solucionat aquest petit incident, surten totes les parelles preparats ells i elles per mostrar el seu talent. Després del migdia tornen per dinar i, com marca la tradició, unes braves, calamars i fricandó i el vermut que va sobrar. A la tarda tornem-hi, vinga tots amb alegria que s'ha de tornar a actuar. Aquest cop ja se'ls entenia perquè els van microfonar. I passem a diumenge, s'ha dit, el dia que tothom espera per anar ben vestits, de comparser i comparsera. Cada any tenim més gent i no la podem controlar. En casos d'incivisme, a la grupa sempre han d'assenyalar. Haurem de buscar la manera que aquesta gentussa no taqui la nostra bandera i se'ls pugui denunciar. I parlant de banderes i banderers, que sempre van escassos,
Si us diuen que falta gent, vosaltres ni caso. Ja tenim els amics del Lasso que s'hi posen en un moment. A totes les banderes, i també a la veterana, de cada cop hi ha gent més jove, que fa el que li dona la gana. Lo d'anar a la comparsa sembla que no ho tenen molt clar. Sols es tracta de saltar i córrer i no portar la cervesa a la mà. Però passàveu parades i més parades, i de tant en tant algunes carreres veien les parelles enamorades, com la Pujades i els Ferreres. Però són coses de la vida. Ai, la Pedrera Roca. Són coses del destí, com que estiguin ell i ella, tots dos avui aquí. Però no hi són perquè tenien que venir, però no hi són. No han vingut. No hi són, llàstima, llàstima. S'estimen molt, s'estimen molt. Deuen estar posant el vi a la bota. Sí, diu que estaven embotellant, eh? Sí. Desborjant. Desborjant. Un fet sobtat va succeir aquell dia. Cap al voltant del migdia es va muntar un sarau. Li van fotre l'aigua, els caramels i la bossa al nostre amic de Vitrà. Mostres de solidaritat, totes dedicades a ell. Vam replegar un mocador de farcell i de caramels agrapats en quilòmetres. Les males llengües diuen que aquella bossa mai va existir. I l'un dels caramels s'ho va inventar. Tot era una conxorxa per no haver-ne de comprar. Però nosaltres no ens ho creiem, perquè el noi no passar la pega. Quan arriba l'hora de la guerra i a la plaça vol entrar, llaunes i aigües no es poden passar. Perdoni, on ho posa? A on? Que jo soc de Vilanova, que no s'entera. Molt bé, senyor, igual que tothom, però l'aigua a la paperera. De cap manera, que vingui la policia, que és la segona aigua que em foten en un dia. Tenen tots la seva fúria, la seva agressivitat. Ells sols volien mostrar la fúria. Qui mana en aquesta ciutat? Acaben les guerres, les danses, els balls a les places i entitats. Arribem a dilluns de coros tots aquells que han aguantat. I cantant per algun carrer, els coros vaig escoltar, veig que això de cantar encara s'us dona bé. Per l'entitat tots els coros van passar a fer la seva cançoneta i de pas poder picar i fotre la cerveseta. Va, tu, muchacho. No? Sembla que he perdut un full, però bueno, és igual. Sí. Tant agrada el detall aquest que els de la vinagreta, que són vegans, es foten els entrepans de mortadela i cuet. Però els de la casa sembla que mai no en tenen prou menjar, tu. I després de coros unes quantes pizzas diu que es van encarregar. Ara sí, ara em falta l'últim full de nota. No. I això. I tu dius això. No, I fins aquí el nostre sermó. Esperem que us hagi agradat i hagi anat bé. Dir que no s'ha utilitzat en cap cas el xat GPT. Perquè l'essència del carnaval Mai serà substituïda per la intel·ligència artificial.